Hola a tothom. Amb motiu del Dia Internacional, el Dia Mundial del VIH i la Sida, que va ser l'1 de desembre, des de territori privat de l'Espai Jove de Sitges, us volem aclarir algunes històries que de ben segur haureu sentit al voltant del VIH i la Sida que no són certes i a més són discriminatòries i estigmatitzants. Així que comencem. 1. El VIH i la Sida són el mateix? No. El VIH és el virus d'immunodeficiència humana i la Sida és la síndrome d'immunodeficiència adquirida. Per tant, la Sida és el conjunt de conseqüències provocades pel VIH. Es pot tenir el VIH sense tenir la Sida. En canvi, la Sida no es pot tenir sense el VIH. 2. El VIH el poden contraure tant les persones homosexuals com les persones heterosexuals? Evidentment que sí. Perquè el virus es pugui contraure calen com a mínim 2 persones, independentment de la seva orientació sexual o identitat de gènere. L'important a tenir en compte són les pràctiques sexuals de risc. Evidentment no existeixen orientacions sexuals de risc, però sí que existeixen pràctiques sexuals de risc. 3. Pot un mosquit transmetre el VIH? No! Evidentment que no. Com el seu nom indica, és el virus d'immunodeficiència humana. No pot viure en el cos d'un animal. I és més, quan surt del cos humà, triga molt poc temps a morir. 4. El VIH es pot contraure compartint un got, compartint coberts, intercanviant roba o fins i tot fent-se petons? No. El VIH pot viure a 4 fluids del cos humà. El primer és la sang, segon el semen, 3 el flux vaginal i 4 la llet materna. I perquè es pugui contraure cal una porta d'entrada, tals com ferides, microferides o les mucoses del cos humà, que són la boca, la vagina o l'anus. No són fluids del cos humà on hi pugui viure el VIH, la saliva, les llàgrimes, l'orina o la suor. Sabent això, ja us podeu fer una idea de quines pràctiques sexuals són de més risc i quines menys, i quines activitats no tenen risc en absolut. 5. És el VIH igual a la mort? No. Quan una persona és diagnosticada de VIH, comença un tractament antiretroviral que fa que el seu estat de salut es mantingui i el seu sistema immunològic funcioni correctament. No obstant, avui dia encara hi ha moltes transmissions i cal estar alerta i seguir cuidant-nos perquè aquestes transmissions es redueixin any rere any. Si creus que has pogut tenir relacions sexuals de risc, fes-te la prova i surt de dubtes. Però sobretot, no deixis mai de cuidar-te, protegir-te i fer servir el preservatiu. Tant el masculí com el femení, a dia d'avui són els més segurs per prevenir qualsevol ITS, infecció de transmissió sexual. 6. I últim, estàs obligat o obligada per llei a informar qui sigui de que tens una malaltia de transmissió sexual? No. Recorda que tots i totes tenim el dret a decidir sobre la nostra salut sexual i reproductiva i quines decisions prenem al respecte. Forma part de la nostra intimitat i de la nostra llibertat i privacitat. És un dret sexual i reproductiu que tens. El millor mètode de prevenció és la informació. I la primera responsabilitat i compromís que tens és amb el teu propi cos. Coneix-te't, informa't i protegeix-te. Si tens qualsevol dubte, inquietud o qualsevol cosa que vulguis comentar, al teu territori privat segueix a l'Espai Jove de Sitges els dijous a la tarda, de 5 a 8, o també ens pots escriure al WhatsApp o a l'Instagram. T'hi esperem!